ara faig un àngel, que és una de les més importants que me sembla fins a aquest moment que hauré fet, que m'ha encarregat un ajuntament, que el vol portar l'Illa de Pasqua, i em vaig copiant uns que hi ha lot d'àngels, i va venir un escultor molt bo de Bilbao a veure'm, que és un catedràtic de la universitat, i em va dir, guaita, aquestes fotos que has agafat d'aquest àngel d'Olot, només les has de fer servir perquè aquest àngel o aquesta persona que fas, porta-les, res més. El de més no la guaites perquè fotràs un patafi. Amb pedra no pots fer aquesta imatge d'aquest àngel que has fet amb escaiola. De cap manera, fes el teu estil. I diu, bueno, i les ales, no sé com les farà sortir, perquè no tens pedra per les ales. He fet el meu estil, i escolta, les ales, ja te les ensenyaré. Surten una meravella, eh? Aquestes ales portant plomes petites, unes 150 plomes petites, més les llargues, i ho faig de la meva manera. Aquesta altra dia va venir un, i diu, un que també és molt expert en això, bueno, és el que s'ha cuidat entre mig de l'Ajuntament i jo a fer portar aquesta escultura a l'Illa de Pasqua. Diu, ostres, aquest àngel, quina cara tan maca t'hi surt. Diu, t'hi surt una cara com la de la teva dona. Dic, per això surt tan maco.